Bé, doncs bon dia a totes i a tots. I en primer lloc, moltes gràcies per assistir a esta roda de premsa que hem convocat d'urgència per tal de poder comunicar-vos les decisions que hem pres per tal de tractar al màxim d'evitar el contagi i la difusió del coronavirus 19. Com sabeu, ahir l'Organització Mundial de la Salut va declarar que el Covid-19 ja no és una epidèmia, està ja a nivell de pandèmia, és a dir, afecta ja a tot el món. D'altra banda, sou coneixedors de que la Generalitat Valenciana, junt al Ministeri de Sanitat, van decretar la suspensió tant de les falles a tota la comunitat valenciana com de la celebració de la Magdalena a Castelló i que igualment avui mateixa hem tingut coneixement també d'una resolució de la consellera de Salut i Sanitat pel qual s'adopten mesures excepcionals per a esdeveniments festius i de concentració de persones. Per altra banda, a ningú se li escapa que Ontinyent és la ciutat més gran de la Vall d'Albaida, és també, per tant, la que pot tindre un major risc de difusió i de propagació del virus, i tot i que fins ara no tenim cap tipus d'informació sobre que hi hagi ninguna persona contagiada a la nostra ciutat pel Covid-19, el que volem és precisament adoptar tot un seguit de mesures restrictives, un decàleg de mesures que ens ajuden a que això continuï així i que la propagació del virus siga el menys greu possible o el menys agressiva possible. Per això, este matí hem celebrat una reunió d'urgència amb regidores i regidors de l'Ajuntament d'Ontinyent, del govern municipal, per tal d'acordar una sèrie de mesures que hem volgut també, d'alguna manera, treballar amb els tècnics municipals en una reunió que hem celebrat a les 12 del matí i de la qual han eixit algunes propostes més, i així mateixa he comunicat als portaveus de l'oposició totes aquelles mesures que mitjançant decret amb data d'avui anem a aprovar. Mesures que, en primer lloc, suposen suspendre tots els actes i esdeveniments de concurrència pública, ja siguin de caràcter sociocultural, esportiu o lúdic festiu, a tot el municipi d'Ontinyent, a tots els espais municipals, places i carrers, incloent els jocs escolars esportius, així com totes les visites programades a monuments o edificis de propietat municipal. En segon lloc, decretem el tancament dels teatres, el Teatre Echegaray, de la Sala Gomis, dels museus municipals, la Sala d'Exposicions de la Casa de Cultura, el Palau de la Vila, així mateix també permaneixeran tancades el Centre Cívic del Llombo, el Centre Integral de Majors de Sant Rafael, el Centre Cívic de Sant Josep, que ara es troba al Xalet de les Boles, les biblioteques municipals, la Sala de Lectura municipal, el Poliesportiu municipal, la piscina coberta, els camps de la Puríssima i el camp municipal El Clariano. D'altra banda, queden revocades totes les autoritzacions pel que fa a l'ocupació d'espais públics atorgades a associacions o altres entitats col·lectives anàlogues. En quart lloc, revoquem també tot el que siguin les autoritzacions pel que fa a la cessió d'espais municipals tancats. Igualment, a partir de demà quedaran suspesos els mercats ambulants de dilluns i de diumenge. També queda suspesa la circulació de l'autobús urbà. D'altra banda, en principi anem a habilitar els òrgans de selecció per a que aquelles proves de personal, de selecció de personal, en les quals pugui haver una major acumulació, puguen ser suspeses o ajornades d'acord amb el que el tribunal decidisca. Aquestes mesures van a ser d'aplicació, com dia, a tota la ciutat des de demà mateix, des del dia 13 de març i fins al 31 de març de 2020, tot i que podran ampliar-se tant en el seu àmbit d'aplicació com en el seu període d'aplicació, d'acord amb les recomanacions que vagi fent el Ministeri de Sanitat o la pròpia Generalitat Valenciana. Al mateix temps, aprofitem aquest decret per recomanar a totes les entitats privades de la ciutat que s'abstinguen d'organitzar durant el període esdeveniments multitudinaris que puguen facilitar la propagació de la malaltia d'acord amb el que estan indicant-nos les autoritats sanitàries. I, finalment, aconsellar a la població i especialment a la considerada d'alt risc, és a dir, a les persones més majors, que actuen amb responsabilitat i que, per tant, seguisquen les recomanacions i instruccions de les autoritats sanitàries, sols s'informen mitjançant els que són mitjans oficials i eviten la proliferació d'informacions falses. Per tant, són, com dia, un decàleg de mesures que prenem no precisament des de la responsabilitat del que entranya el govern municipal per tal de tractar de protegir a la població al màxim de la propagació del Covid-19 i per tal de contribuir precisament a aquesta lluita que ha de ser comuna contra aquesta pandèmia. Res més, moltes gràcies. Si hi ha algun dubte, doncs atenem.